La nova temporada de l'Aprenem Jugant ha començat aquest cap de setmana a Roses amb un taller de panellets, una activitat molt ben rebuda pels més petits i també per les seves famílies. Doncs aquest cicle l'hem començat aquí avui amb una aposta prou interessant, amb una companyia que ja ha vingut altres vegades i que ens agrada molt perquè sempre fa manualitats amb coses de menjar. I aquesta, que hem començat fent panellets. Ara mateix estan tota la mainada fent els panellets i s'ho estan passant superbé. La companyia és M de xocolata i bé, i aquest és el primer. Al llarg de la temporada, el programa Aprenem Jugant oferirà 6 tallers més repartits durant els dissabtes de novembre i amb un darrer taller el 14 de desembre. Entre les activitats programades hi ha la creació de llibres pop-up, una sessió d'art al carrer i un taller sobre bombolles que combina ciència i diversió. També s'inclouran jocs de carrer amb materials reciclats, destacant el compromís amb el medi ambient i la creativitat per fer activitats sostenibles que es puguin replicar a casa. I a l'últim és una novetat, ens hem proposat fer un taller de cuina en l'aula gastronòmica, perquè l'aula gastronòmica encara, tot i ser un espai molt concorregut, encara hi ha molt part de sector de gent que no el coneix, i hem pensat que, bueno, que fer un taller de família amb un plat molt català, que és el mar i muntanya, doncs, bueno, ho volem provar i aquesta serà l'última activitat. Aquí són places molt reduïdes, hi haurà inscripció i tal, però tenim fe de que funcioni i si funciona, doncs anirem fent. Amb l'èxit de participació en aquest primer taller, la regidora Arjona es mostra optimista per aquesta temporada de l'Aprenem Jugant, remarcant que el programa és una gran oportunitat perquè els infants i també les seves famílies comparteixin temps de qualitat en activitats diverses i de gran valor educatiu.